La intel·ligència artificial ha sigut la protagonista d'una jornada celebrada al CIRA, en la qual empresaris i professionals han analitzat com esta tecnologia pot contribuir a millorar la competitivitat de les xicotetes i mitjanes empreses. La trobada baix el títol La IA en les empreses de la Comunitat Valenciana, què està passant i com aprofitar-ho en la teua PIME, està organitzada per la Confederació Empresarial de la Comunitat Valenciana, la Diputació de València, Caixa Popular, la Càtedra d'Empresa i Humanisme de la Universitat de València y la Asociación Empresarial Alcira. Sí, la Diputación lleva desde el año 2020 que se firmó con la CEP, con la Confederación de Empresarios de Valenciana, el Protocolo General de Intenciones que se renovó en el 2024 para, a través de iniciativas como estas, promover y potenciar el tejido empresarial de nuestro territorio. Entendemos que es base del desarrollo económico las pequeñas y medianas empresas, los autónomos, y se pretende potenciar pues, toda la promoción económica desde esa base. Este año, lo que queda de año, está previsto una serie de jornadas en colaboración con la CEP en distintas comarcas, para tratar, según la realidad y las necesidades de cada territorio, temas que puedan ser de interés para los empresarios, como hoy ha sido el de la intel·ligència artificial aquí en Alcira. L'objectiu de la jornada ha sigut acostar la intel·ligència artificial al teixit empresarial des d'una perspectiva pràctica, mostrant com la seva implantació pot ajudar a optimitzar processos, millorar la presa de decisions i generar valor sense perdre control de la gestió empresarial. Bé, pues estas jornades están enfocadas sobre todo a aportar la dinámica del día a día, que ya es un día a día, ya no es una cosa de innovació de més, ja està així la IA, en este cas, que és la jornada que teníem avui, i veure, bueno, pues, quines fórmules, quines ferramentes hi ha, quines eines hi ha en el mercat i arrimar-les un poquet al teixit empresarial de la Ribera, que entenem, i en primera mà t'ho dic, que són importantíssimes i necessàries per a que els nostres equips, la nostra gent pugui pues, treballar sobre elles, saber tindre aquest coneixement de lo que hi ha en el carrer actualment, que cada dia canvia, conforme estan dient també, cada dia s'innova i el que abans era bo avui ja no és. I bueno, conèixer aquests intrínculos que n'hi ha en este món actualment. La sessió ha comptat amb la participació de Tomàs González Cruz, doctor en Economia i professor del Departament de Direcció d'Empreses de la Universitat de València, que ha compartit la seva experiència investigadora en sostenibilitat, innovació i aplicació de la intel·ligència artificial per a reforçar la competitivitat de les pimes. Durant la seva intervenció s'han abordat qüestions com l'impacte de la intel·ligència artificial en l'organització de les empreses, els processos susceptibles d'automatització, els riscos derivats de la seva implantació i les estratègies per a incorporar-la de manera progresiva y adaptarla a las necesidades de cada negocio. En primer lugar, muy agradecido de que se me haya invitado a esta jornada y una vez más lo que se puede constatar es la capacidad de convocatoria y el sentimiento de comunidad local empresarial que hay en la Ribera, por un lado, y por otro lado, la preocupación que siempre ha habido históricamente y sigue habiendo por estar a la vanguardia, las empresas de la Ribera, por estar a la vanguardia de los diferentes fenómenos tecnológicos que van afectando a las empresas. Ha sido muy interesante encontrar pymes que ya están en un estado muy avanzado y que ya empiezan a vislumbrar lo que quieren hacer con estas nuevas tecnologías y sobre todo que tienen ese ansia por saber más y mejorar, es lo principal. Y finalmente lo que destacaría es que es muy importante que este tipo de eventos se hagan porque en el diálogo entre diferentes administraciones, universidad, entre diferentes empresas, entre diferentes empresarios, es como podemos construir un tejido social y empresarial que nos permita ser competitivos en un mundo cada vez más exigente. Els organitzadors han destacat que la iniciativa ha pretès oferir una visió pròxima i útil de la intel·ligència artificial, allunyada de conceptes teòrics i orientada a donar resposta als reptes reals que afronten les empreses valencianes en el seu procés de transformació digital.